Moltes gràcies. Un plaer estar aquí. Bon dia a tothom. M'han donat una targeta d'aquestes els de l'ImproShow i diu que he de parlar d'innovació. No sé què dir, la veritat és que no tinc que improvisar, a veure què surt. I he pensat que la innovació, primer, no és el mateix que la improvisació. És una de les coses que intentaré explicar avui, per molt que comencin o tinguin la mateixa arrel inicial. M'agradaria que quan sortíssiu entenguéssiu que innovació és valor, és rendibilitat, és crear valor per l'empresa, perquè moltes vegades en parlem d'una manera genèrica, inclús a vegades superficial, i associem innovació a altres àmbits, que podem fer-ho i també és útil, però avui que estem parlant d'empresa, innovació clarament té que veure, al final, té que veure amb la compta de resultats. El que sí és veritat és que és un procés més llarg potser que altres àmbits, no? I això és el que m'agradaria avui explicar-vos i posar-vos exemples en aquest temps que m'han donat de la manera més pràctica possible. Comencem pel principi. Per què innovem? Perquè al final innovar té un punt de complicar-se la vida. I com a empresari, que vull reduir el risc, la gran pregunta és per què m'he de complicar la vida? No? Home, innovem perquè hi ha una cosa que se'n diu canvi i que cada cop és més accelerat. Jo dono classes més o menys des de l'any 99 i sempre explico que l'entorn canvia. Explico el cicle de vida del producte i cada vegada es fa més curt. I no només passa en un sector, perquè en un determinat moment, fa 20 anys, es veia lluny, passava en determinats sectors. Ara està passant cada vegada en més sectors. I el canvi és cada vegada més accelerat i més intens. I no és només un tema de tecnologia, també, però no és només un tema de tecnologia. No sé si us passa, però en els vostres sectors, o si fullegeu el diari pel dematí, trobeu constantment evidències que hi ha canvi, a molts nivells. Temes que tenen a veure amb les capacitats laborals dels equips, amb el canvi tecnològic, en com ens adaptem. Temes que tenen a veure amb la demografia, que moltes vegades no hi parem atenció, però condiciona molts mercats. I l'evolució a 5 anys de molts dels vostres mercats venen condicionats per la demografia, en molts sentits. Ens envellim, vivim més, canvis demogràfics, canvis de segment, incorporació en determinats àmbits de la vida més tard, temes que tenen a veure amb la competitivitat internacional. Xina, que ha sigut durant molt de temps la nostra gran fàbrica, ara és un competidor. Això ha passat abans amb Japó. Jo me'n recordo quan estudiava el gran problema era Japó. I dèiem com competim contra Japó. Ara Japó ja no és un problema, ara ho és Xina. I abans ho va ser Corea. Sempre hi ha un competidor que és capaç de copiar-te i de fer-ho més barat. Té a veure amb els canvis, dèiem, no només demogràfics, sinó també de tendències. Els valors de les generacions són diferents. El valor que té la sostenibilitat per la generació més jove és increïble. Jo, com ho van explicar la primera vegada, vaig pensar que està sobredimensionat, però després he vist focus group i he vist el que passa i és veritat, ho viuen, molt més del que ho vivim d'altres. Temes que tenen a veure amb la salut de la població. Espanya té quasi un 30% de sobrepès i obesitat, fa 30 anys no era així. I això té implicacions en què mengem, té implicacions en el sistema sanitari, té implicacions en molts àmbits. Temes de sostenibilitat, indubtablement, és un gran tema i ens està impactant molt. I Europa està potenciant la sostenibilitat a través de la legislació i està impactant moltíssim a moltes empreses. Temes com el plàstic, els envasos, els processos productius, etc. Temes de canvis geopolítics. Apareix un senyor que es diu Trump i ara surt cada dia a les notícies i cada dia té una ocurrència. I potser alguna de les ocurrències ens impacta. Diu que vol pujar els arancels. No sé. És possible que ens impacti. No? I com determinats segments de la població estan visquent tota aquesta realitat i les implicacions que tenen els seus àmbits de consum o en el que voten. I tot això ens condiciona i condiciona el negoci. I indubtablement estem en una època d'un concepte que probablement molts de vosaltres coneixeu, que és VUCA. Ve de l'anglès, que vol dir volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat. Tot alhora, un còctel fantàstic, la típica cosa que segur que compraríeu per estar tranquils. Què vol dir això? Doncs que hi ha canvis constants, cicles de vida de productes que són molt més curts, molt més intensos, hi ha impredictibilitat, és difícil preveure què és el que està passant. I això té a veure o ens impacta en la forma com treballem com a empresa i com a equips. Cada vegada els equips han d'anar, les empreses han d'anar més a unitats petites que tinguin capacitat d'aprendre, que tinguin capacitat de reaccionar sobre el terreny,
No podem tenir línies jeràrquiques que triguin molt en prendre decisions. Ens hem d'adaptar ràpidament. Hem d'aprendre constantment, hem d'estar aprenent constantment i hem de treballar molt més amb equip. I treballar amb equip és la típica frase, és el típic mantra que es repeteix, com la innovació, però després hi ha la realitat, com fer-ho. No? Molt bé, anem a veure una mica tot això, com ho podem gestionar. No? Un altre punt, abans d'entrar en detalls, és, us heu plantejat alguna vegada la supervivència de la vostra empresa? Les enquestes diuen que el 40% dels CEOs creuen que la seva empresa en 10 anys o canvia o ho té difícil. Ara són 10, si torno a donar aquesta conferència d'aquí 5 anys, serà menys temps. I per tant ens hem d'adaptar. Ens hem d'adaptar i hem d'entendre com fer-ho. I per què ens hem d'adaptar? Perquè al final els negocis moren. Tots. Tots. El que passa que n'hi ha que són capaços de reinventar-se. I hi ha gent que ho té molt clar des del principi. Hi ha grans exemples de reinvenció. No? Netflix, suposo que coneixeu, no? Venien vídeos per correu, després van muntar la plataforma i ara són una productora. Han anat evolucionant, han canviat de mercat, perquè han vist que el valor, el marge, canviava. Una cosa era enviar vídeos, donava marge, d'això va deixar de donar marge, m'he convertit en un espai digital on genero continguts i després m'he donat compte que el valor no està en el cable, està en la creació dels continguts. I el meu negoci evoluciona conforme evoluciona el valor. I com diu el d'Amazon, que ara ens en riem perquè és un pseudomonopoli i són molt forts, però d'aquí 20 anys, vés a saber, no? Ells tenen molt clar que tard o d'hora algú els irrompirà. No? Admetre això, admetre que la teva empresa morirà, normalment no és fàcil. I un equip directiu a vegades que diu això, home, és que són pessimistes, sí, però és que quan admets la realitat després reacciones, perquè si no a vegades ens ho neguem. I és important entendre que la innovació es pot no practicar perquè és un esport de risc, però que en el llarg plaç té molt més risc no ser innovador que ser-ho. Perquè tens el risc d'acabar desapareixent. Anem a veure, feta la introducció, anem a veure com podem gestionar això. No? El primer que hem de tenir en compte és que hi ha dos mons. Hi ha el que en diem el món operacional, que seria el món de la pràctica, diguem-ne, quotidiana a l'empresa, i el món de la innovació. I per què dic que és diferent? Perquè la manera com s'avaluen els projectes o el que estàs fent és diferent. En el món operacional no pot haver-hi errors, no pots. En el món de la innovació, si evites els errors o els capes excessivament, estàs menyspreuant la innovació. I el que s'espera que facis en un món i en l'altre és diferent. Hi ha una relació molt important a llarg plaç entre el que és el món operacional i la innovació. El món operacional, com diuen els anglesos, alimenta, no? Fueling dona combustible al món de la innovació. És evident que el core business ha de pagar la innovació, si no qui ho pagarà. Però també és evident que la innovació en el llarg plaç ha de tenir retorn i ha de permetre evolucionar el core business, perquè si no, no serveix per res. Fixeu-vos, la innovació moltes vegades comença per una cosa d'aquest tipus. És un guirigall. No queda massa clar què volem fer, hi ha idees, hi ha oportunitats, hi ha gent que opina. Tot el que intentem fer és posar-hi ordre. És passar d'una primera etapa on el que fem és explorar, entendre per on van les tendències, què passa amb l'usuari, la competència i tal, a intentar construir un concepte, una proposta de valor. I més endavant el que intentem fer és diferents etapes que ens permeten gestionar el risc. Bàsicament el que estem fent és gestionar risc. Estem reduint, estem intentant reduir el risc a través de diferents etapes. Primer, entenent si hi ha interès pel concepte o per la idea que estem desenvolupant. Després entenent si és possible i després entenent si és viable econòmicament, simplificant-ho molt. I conforme anem entenent que això és cada vegada més viable, anem reduint el risc i anem pujant proporcionalment la inversió. No ho fem al revés. No tenim una idea, ens enamorem de la idea i invertim el CAPEX al principi, perquè aleshores fem un negoci que probablement no funciona, sinó que el que fem és gestionar el risc. Gestió del risc i innovació van molt associats. D'innovació n'hi ha de diferents tipus. Bàsicament,
es diferencia entre innovació d'origen més tecnològic i innovació d'origen més de mercat. Jo, per simplificar-ho, avui només parlaré de la de mercat. No és que la de tecnològica no sigui rellevant, de fet, les grans disrupcions venen del món tecnològic, però la meva especialització és més de la del mercat i perquè, en general, en el panorama econòmic català, espanyol, ens trobem amb més empreses fortes a nivell d'arribar al mercat que no pas a nivell de tecnologia. La tecnologia és més cara, requereix inversions més fortes i has d'estar en determinades lligues que no totes les empreses estem. Però no passa res, no passa res. Arribem bé al client, arribem bé al mercat. Anem a centrar-nos, per tant, en la que en diem market pull, la innovació que ve des del mercat, des de la necessitat del mercat o del client. Això normalment implica una evolució en moltes empreses, que és passar de parlar del producte o del servei a la necessitat del client. Jo he treballat en moltes empreses i moltes vegades els faig una pregunta senzilla, que és com és el vostre client? Què fa el vostre client? Per què us compra a vosaltres i no a un altre? I no sempre m'ho saben respondre. I a vegades li demano a màrqueting o a ventes i m'expliquen històries. Qui és el teu client? Què fa el teu client? Perquè l'important és entendre realment què està fent el client. No és voler evolucionar el producte o el servei perquè sigui millor, això ens ajuda. Però realment el que fa diferent és que hi ha una persona o una empresa o una institució, al final, si em permeteu, que paga la festa. Llavors hem d'entendre per què aquesta persona paga la festa. Un dels grans problemes que té la innovació és que ens enamorem de les nostres pròpies idees. Generem idees i ens pensem que són bones. I normalment les expliquem en l'entorn de confiança i l'entorn de confiança normalment ens diu que sí, que li agrada la idea. Un dels grans problemes que tenim amb innovació és que ens enamorem de les pròpies idees i que al final, quan ens creiem la idea sense validar-la amb el mercat, moltes vegades és un error. Per això, el que ens hem d'enamorar no és de les idees. Ens hem d'enamorar dels reptes dels nostres clients. Perquè els nostres clients tenen reptes. Encara que ens comprin avui en dia, encara que et comprin el producte, sempre hi ha algun àmbit que és millorable. Encara que et comprin el producte, potser el teu producte o el teu servei és part d'una cadena de valor o d'una cadena d'activitats que fa el teu client. Si tu ets una discoteca, ets una part de l'activitat del que jo vull fer el divendres a la nit, per exemple, per divertir-me. Jo faré diverses coses. Per començar, em vestiré diferent, compro roba per sortir. Després em mouré. Després aniré a un restaurant. Després aniré a la discoteca i després vés a saber. Llavors, en funció, nosaltres som part d'aquesta cadena diguem-ne, de valor. I un dels punts interessants on moltes empreses innoven és entendre en aquest, en anglès se'n diu camí, en aquest journey del meu client, on estic jo i com puc agafar més valor. Si tornem al món de la restauració, que jo crec que tots coneixem, el que hem vist, per exemple, és que molts restaurants han combinat el ser restaurant amb ser un local de copes. Per què? Perquè han entès que quan anem a sopar, després de sopar, ens agrada anar a prendre una copa. I a vegades moure'ns és incòmode. I si dono l'oportunitat i dono l'espai que després de sopar puguem continuar allà, al final estic capturant més valor del meu client. És a dir, deixo més euros en l'establiment de tot el que em gasto a la nit. Per tant, hem de pensar en el client, en què fa el client. I per fer això l'hem d'escoltar. Hem de trobar maneres d'interactuar amb el client. Podem escoltar, podem fer enquestes, hi ha diferents maneres. Podem fer investigacions, podem treballar amb el client, podem incloure'l en diferents formes de treballar. Aquí us he posat algunes tècniques que s'utilitzen, que probablement estareu familiaritzats, algunes són més qualitatives, altres són més quantitatives. A la mesura del possible i en funció del repte que tinguem es poden combinar i podem parlar tant de temes més qualitatius com són les entrevistes en profunditat o els focus groups que ens ajuden a entendre el perquè de les coses i podem també complementar-ho amb enquestes, amb observacions o amb anàlisis de tendències que ens expliquen, ens ajuden a complementar una mica
què està passant. No? Per tant, el primer és entendre. El segon punt del client és que, clar, heu vist, no? La innovació és un procés. No es tracta de tenir el client al principi i preguntar-li què necessita i s'ha acabat, sinó que es tracta de co-crear al llarg del procés amb el client. Les empreses que innoven bé són les que en diferents etapes saben involucrar aquest client per validar, per iterar, per afinar, per ajustar, perquè les idees evolucionen, sempre evolucionen. La idea que tenim a l'inici difícilment és la que llancem, però si no tinguéssim aquesta idea no l'evolucionaríem i no podríem llançar-ho. Per tant, molt important tenir, diguem, una interacció constant. Una de les metodologies, que no és l'única, que fa això, suposo que us sona, es diu design thinking. El design thinking no és fer pòstits a la paret, ho dic perquè a vegades la gent confon. No? Em diu, anem a fer una sessió de design thinking i acabem fent pòstits a la paret. Pòstits és molt visual, està bé, és potser si voleu una eina que podeu utilitzar, però això és un procés que comença per entendre quin és el repte, quin és el problema. A partir d'aquí, investigar, tenir més informació, parlar amb els actors, parlar amb la cadena de valor, començar a fer hipòtesis, a partir d'aquí idear. Un altre concepte molt important, prototipar, provar les coses. Ens costa a vegades provar les coses, és a dir, intentem passar, moltes vegades volem passar, ens tornem ansiosos i volem passar de la idea al càpex, entremig hi ha coses. I lògicament prototipem per testejar. Aquest procés que aquí és lineal, en veritat és iteratiu. Jo puc estar ideant i torno a investigar, o puc prototipar però no em surt bé i torno a investigar, etc. Però la idea aquí és, primer, és un procés, segon, és iteratiu, i tercer, involucrem el client al llarg del procés per validar, per donar-li consistència, per aportar valor. Hi ha diferents metodologies d'innovació, ara no entraré, però les més conegudes que les reflexem aquí, que són el Design Thinking, el Lean Startup i l'Agile amb el Scrum, totes tres tenen en comú que validen constantment. Sempre, les tres al final funcionen igual. Jo faig una hipòtesi, faig un prototip i valido. Que funciona, endavant, que no funciona, itero. Això que he explicat és molt senzill, a la pràctica és més complicat. Només a nivell general sí que s'utilitza més el design thinking en la part inicial per crear propostes de valor, per crear conceptes. Normalment, quan estàs en una fase més de preindustrialització i prototipar, utilitzes més metodologies de Lean Startup, que venen del món digital, que en el món digital funcionen molt bé i en el món no digital s'han d'adaptar i no sempre funcionen tan bé, però hi ha versions que es poden utilitzar. I sí que és veritat que després per la part d'escalabilitat d'aquests llançaments, les metodologies àgils ajuden molt, diguem, a treballar de forma més dinàmica, més àgil, a reaccionar més, a iterar més. En qualsevol cas, iterar i posar el client en diversos moments, confrontar el que estem fent amb el client. Si partim d'aquesta idea, un procés nascut des del mercat, no des de la tecnologia, comença sempre amb una necessitat de client. Això normalment ens porta a generar una idea o una proposta de valor. Quan sabem què volem vendre en el mercat, aleshores mirem la tecnologia, no al revés. A vegades passa que algú llegeix un informe que diu les 10 tendències tecnològiques. Llavors a vegades em truquen i em diuen escolta, fa uns anys, què podem fer amb el blockchain? I la meva resposta va ser, no ho sé, explica'm quins problemes tens. És a dir, comencem pel repte, no per la tecnologia. Comencem per entendre quins reptes tenim. Quins reptes té el client intern o client extern. I si tens un tema de transacció i de seguretat, blockchain té sentit, però potser pot ser una altra cosa. I al final, quan ja tenim incorporada la tecnologia, sí que les metodologies àgils normalment són molt útils per treballar de forma dinàmica i amb inversions baixes en una etapa inicial, prototipar, veure que això funciona i a partir d'aquí escalar-ho. Molt bé, primera idea, posar el client en el centre del procés d'innovació, especialment si sou una empresa no tan tecnològica o més orientada a la part de mercat. Segon punt, algun model hem de tenir. El podem sofisticar molt o poc, el
Podem fer més local, més global, podem tenir més equips, menys equips. Això depèn de cada empresa, però hem de tenir un model. Sota la nostra forma d'entendre, el model té 5 peces, que serien la part d'estratègies i objectius, la part d'organització, la part de gestió del coneixement, processos i metodologia i la part de cultura. Si voleu, es pot englobar en 3 grans mons, no? Tot el que té a veure amb l'estratègia, tot el que té a veure amb la part d'organització i processos i tot el que té a veure amb la part de cultura. Molt important que la innovació estigui alineada amb l'estratègia de la companyia. A vegades ens ha passat de veure departaments d'innovació que estan buscant oportunitats. M'he trobat companyies que estan en el sector agrari invertint en tecnologies de pàrquing. I dius, per què? Bueno, era una idea interessant. No és un tema d'idees, és un tema de negoci, és un tema d'estratègia. L'altre punt és que la innovació és diferent en funció de l'horitzó en el qual estic parlant, estic pensant. Què vull dir? No és el mateix pensar en innovar per demà, que probablement el que podré fer és millorar el meu negoci core, que en podríem dir el core business, que pensar potser a 10 anys vista que el que estic pensant potser és en canviar la categoria. Aleshores, hi ha una metodologia molt clàssica que ja fa anys que existeix, que a més és una gran consultora, que és de McKinsey, que és pensar en els 3 horitzons, pensar en un horitzó de més curt plaç, un horitzó de més mig i un de més llarg. Normalment això té a veure amb fins a quin punt vull innovar en el meu core business, avui en dia, el que estic fent avui en dia, que seria l'horitzó 1, fins a quin punt vull innovar en el que se'n diuen adjacències, que són negocis que són propers al meu negoci però no són exactament el meu negoci, i fins a quin punt en el tercer horitzó vull canviar, transformar una categoria. Si penseu en el món de l'automòbil, que em sembla que ha sortit avui aquest dematí, doncs no és el mateix pensar en com el conductor o els que estan en l'habitacle poden interactuar amb les tecnologies digitals i mòbils mentre viatgen, o pensar en com crear un cotxe elèctric, o com pensar en tenir un cotxe que es condueixi automàticament, o com pensar en un negoci de la mobilitat d'aquí 10 anys, on potser ni conduirem i utilitzarem el temps de desplaçament per aprendre. Són diferents horitzons, són diferents reptes i per tant s'ataquen de forma diferent. I conseqüentment els equips que treballen aquests horitzons han de ser diferents. Hi ha diferents empreses, per exemple, que han publicat com organitzen la innovació. Per exemple, Procter ho ha publicat, Procter & Gamble, Lego, que és un altre cas molt interessant, ho ha publicat. En el cas de Lego hi ha 4 equips d'innovació diferents. No dic que hagueu de fer això, però tenen un equip d'innovació que pensa en cada un dels horitzons. Un pensa en el core business, que per ells és la peça aquesta de Lego, de construcció, els altres pensen en negocis que en diuen adjacents per ells, i els altres pensen en el que en diuen ventures, com crear nous models de negoci. I, lògicament, l'equip que pensa en nous models de negoci no té els mateixos criteris que l'equip que pensa en el core business. I després l'altre punt és pensar en quin tipus d'eines volem utilitzar. No entraré, aquí és una matriu que us suggerim en funció una mica de si voleu estar més orientats a la disrupció o cap a dintre o cap a fora. Hi ha diferents vehicles d'innovació que es poden utilitzar i es poden combinar i que tenen que estar alineats amb l'estratègia que voleu. Per tant, d'alguna manera, primer, quin és el model, segon, quins horitzons voleu cobrir i quins objectius teniu per cada horitzó i a partir d'aquí quins són els vehicles que podeu o voleu utilitzar. Però la innovació no és només un procés o un projecte concret, també és una forma de treballar, també és una cultura. No hi ha una cultura única per innovar, és a dir, no cal ser Google. No, hi ha empreses que no són Google ni de lluny i innoven molt bé. I això és correcte. Aquí hi ha un exemple que parla de 4 tipus de cultura. Jo no sé si n'hi ha 4, n'hi ha 3 o n'hi ha 25. La idea és que cada empresa es creï la seva pròpia cultura. Ara, sí que és veritat que hem vist que hi ha uns elements comuns en les empreses que innoven bé. I són elements sutils, si voleu, tenen a veure amb els valors i amb l'equip, amb com treballa l'equip. Un dels primers punts és
Normalment la gent que li agrada la innovació és gent que es qüestiona les coses. I això no és ni bo ni dolent. Si no et qüestiones les coses, potser en altres àmbits que t'agradi treballar, però no té per què ser innovació. Per què? Perquè al final has de ser capaç d'entendre i de generar reptes. I has d'entendre que el repte, com us deia, és més important que la solució. És a dir, has de pensar quins són els reptes i per fer això t'has de qüestionar el negoci, t'has de qüestionar la cadena de valor, t'has de qüestionar per què t'han comprat fins ara i si et seguiran comprant. El segon punt té a veure amb l'observació. Com us en recordeu, quan us parlava del design thinking, us deia la segona etapa consisteix en observar. És molt important observar, i observar al principi sense intervenir, sense sesgar. L'altre element és connectar. Les empreses que són innovadores normalment connecten. Connecten persones, connecten idees, connecten amb ecosistemes, connecten fora. A 3M fa temps li demanaven quina era la fórmula secreta de la seva innovació i ells deien parlar, parlar i parlar. No sé si és veritat o no, però el fet de que la gent connecti coneixement normalment ajuda a que surtin oportunitats d'innovació. Després, un altre element important és que hi ha empreses que són capaces de visualitzar escenaris de futur amb molta incertesa. I hi ha empreses que això els costa molt, perquè tenen aversió al risc, perquè no saben com gestionar-ho. Ser capaç d'entendre què pot passar d'aquí 5 anys, encara que no tinguis tota la informació, intentar marcar un camí et pot ajudar molt a identificar oportunitats. Un altre element important és que les empreses que són innovadores no són necessàriament creatives. I això també és un gran debat que hi ha hagut durant molt de temps, fins a quin punt la creativitat és innovació i la innovació és creativitat. La innovació utilitza la creativitat, però com diuen a Google, la creativitat la tens que tenir acotada, perquè el gran repte d'un creatiu és que es perd fàcilment. Una persona creativa normalment és expansiva, es perd. Per tant, a la creativitat l'has d'acotar. I per tant, quan passis un briefing, quan més concret, millor. Les ventes no van bé, què podem fer per generar més ventes? No és un bon briefing. Tenim un problema X en el canal tal amb el producte qual, això ja comença a estar millor. El segment de població tal no ens compra, comença a ser millor. El segment femení, per dir alguna cosa, masculí no veu aquest producte, la gent deixa de consumir alcohol perquè vol estar més sana, això ja comença a ser un briefing més interessant. Quan més concret, millor. Innovació acostuma a estar molt lligat a experimentació. Això a Europa ens costa més, els americans ho tenen més interioritzat. Les empreses que funcionen bé, hi ha empreses que tenen cicles d'innovació de 3-4 mesos i el que fan és agafen 3 idees durant 3 mesos, les passen de concepte a prototip, les testen i les maten ràpidament, si no funcionen, i la que funciona evoluciona. No dic que haguem d'estar aquí, però la idea d'experimentar ràpidament és important. Quan tinguem una idea, portem-la a un prototip, a un experiment. I un prototip no té que ser el producte acabat. Un prototip pot ser una explicació, pot ser un vídeo, pot ser una web falsa, pot ser un focus group. Hi ha moltes maneres de fer un prototip. I quan pensem en prototip pensem més en experiment, no en tenir una cosa superacabada. I això ens porta, òbviament, a un dels elements més coneguts de la gestió de la innovació, que és la tolerància del fracàs. Tenim que tenir una tolerància al fracàs. Això també ha d'estar ben entès. Si algú ve amb una idea que sembla molt bona però no sap gestionar el risc i es gasta $1 milió, jo no sóc defensor que el retingueu a l'empresa. El que dic és que s'ha de gestionar el risc i per tant s'ha de trossejar el risc i per tant s'ha d'entendre que potser les primeres vegades que gastem pocs diners i prototipem i provem fracassem, però no passa res, aprenem. Tot això s'ha d'integrar i s'ha de veure com es pot gestionar, però hem de tenir una certa tolerància a un fracàs acotat en l'entorn de la innovació, no en l'entorn del dia a dia del nostre negoci. He perdut la senyal? Perfecte. Perdoneu un segon perquè se m'ha desordenat
una mica això. Vale, fantàstic. Un altre element important per a és treballar amb grups petits. Eric Schmidt, que va ser el CEO de Google, venia a dir el que veieu en pantalla. Bàsicament el que diu és, escolta, hi ha gent que té coneixement i té ganes d'alguna manera de provar coses noves o de desafiar l'status quo, deixeu-los treballar en grups petits i que provin. És més fàcil innovar siguent 2 o 3 que siguent 25, és obvi. Per això, entre altres coses, les empreses petites són estadísticament més innovadores que les empreses grans. El que passa que una cosa és innovar i l'altra és massificar. I a vegades el que innova en una categoria no és el que massifica després. I el que s'emporta la glòria és el que massifica. Això és una altra pel·lícula. Però per innovar, quan més petit normalment i més autonomia, és el que us deia al principi dels equips SEAL, quan més petits i més autonomia tenen, teòricament millor. I l'altra cosa és la diversitat dels equips. I això té a veure amb les diversitats de coneixement, és a dir, si en un equip d'innovació només hi ha enginyers o només hi ha economistes o només hi ha dissenyadors, malament. Si barregem coneixement, bo. I si barregem departaments, cosa que a vegades continua sent difícil, especialment en les cultures llatines, millor. Treballem per equips, no per departaments. I això costa. Molt bé, dit això, com veiem evolucionar la innovació a les empreses? I això és un mapa teòric, després la realitat, com sempre, és més flexible, però teòricament o de forma, diguem, estadística, la innovació normalment comença per un projecte concret. Se'ns acut una idea, veiem una oportunitat interessant molt concreta i diem, escolta, la portem a terme, ha funcionat, fantàstic. Després diem, escolta, ho podríem provar això de fer més en funció del que nosaltres sabem fer, les nostres capacitats. Fantàstic. Després diem, escolta, com que ja hem fet diversos projectes en base a les nostres capacitats, anem a posar-hi ordre i ho estructurem, ho fem de manera més sistemàtica. I després diem, no només hi hem de posar ordre, hi hem de posar velocitat. Parlant els darrers anys, parlant amb comitès de direcció, el gran repte que hi ha moltes vegades no és innovar, sinó innovar ràpid. I quan hi ha projectes que no funcionen, matar-los ràpidament i passar al següent. Això seria la innovació àgil, com agilitzem la innovació. I normalment a Espanya l'última etapa és la innovació oberta, perquè aquest és un gran tema, és una mica tabú. Molts empresaris confonen la innovació oberta amb en robaran les idees. I aquest és un debat llarg. Llavors la gran pregunta és, què prefereixes, anar ràpid o tenir les idees a casa? Llavors, és una decisió de cada un segons el mercat i el moment. Aquesta acostuma a ser la innovació i normalment quan diguem-ne, quan més basat en les teves capacitats, quan més sistemàtic, quan més àgil i quan més obert ets, més impacte tens en la innovació, teòricament, almenys estadísticament. I quan parlem d'innovació, un dels grans reptes que hi ha és com fer front a la disrupció. Perquè, com us deia abans, hi ha molt de canvi i tard o d'hora tots els mercats els acabaran disrompint. Hi ha un mercat que m'ha fet molta gràcia a mi, que és el dels rellotges suïssos. Hi havia uns senyors, normalment al Jura, que feien rellotges suïssos i durant 50 anys s'han guanyat la vida espectacular. I vivien de les grans marques de luxe i ningú els hi feia la competència. I un dia van aparèixer uns que tenien un rellotge digital i els del Jura, s'ho van agafar amb humor suís, anem a dir-ho així. Avui en dia més del 25% del mercat són rellotges digitals. Molt més. I això ha passat en 4 o 5 anys. I estem parlant de marques de luxe, que teòricament tenien una marca amb una equity espectacular i un canal supercontrolat. La disrupció està a tot arreu, tard o d'hora arriba. Tard o d'hora arriba. El tema és si ho saps gestionar o no. Si ets capaç d'entendre què ve i què fas. Aquest és el típic cas que suposo que coneixeu tots, el cas de Kodak. Els senyors de Kodak tenien la patent de la càmera digital, però no ho van fer. Per què? Perquè el negoci digital
si l'haguessin llançat s'hagués menjat el seu negoci de carrets. Però aleshores la gran pregunta és, això va acabar passant? Ho vols fer tu o vols que ho faci un altre? Bé, és un debat complicat, no? Intervenen molts factors. Però hi ha gent que ha reaccionat bé. Sí, no sé si coneixeu Fuji. Sí? Kodak no existeix, Fuji existeix. Fuji existeix. Continuen venent carrets? Bueno, algun. Però què van fer aquests senyors? Aquests senyors van dir, simplificadament, van dir en què són bons, Fuji, bueno, anem a intentar veure si podem aplicar el nostre coneixement a un altre mercat. I en aquest cas ho van fer en dos mercats, el mercat de la cosmètica i el mercat de la imatge mèdica. I avui en dia, si busqueu, podeu entrar al mòbil ara i buscar a la borsa de Tòquio, està cotitzat i no li va malament. Kodak no existeix. I el mateix amb Netflix i Blockbuster. I algú em diu, sí, però és que això ho fan les grans empreses. Bueno, les grans empreses són les que coneixem, però hi ha empreses aquí del territori que ho fan i que ho han fet i que ho saben fer. I aquí hi ha dos exemples, uns que fabricaven vetes i fils i cordills i uns altres que fabricaven claus i tornillos i ara fan coses diferents. Però el procés ha sigut el mateix. Disrupció, entendre les meves capacitats i veure on puc aplicar les meves capacitats a un altre mercat. No és fàcil, explicar-ho és fàcil, fer-ho és difícil i no sempre surt bé, però és una de les maneres més eficients de sobreviure a la disrupció, perquè si no, complicat. I clar, quan estava preparant la presentació, jo tinc un problema que no porto rellotge i normalment utilitzo el mòbil, però el mòbil l'he apagat i aleshores no sé com vaig de temps. Vaig bé, em queden 10 minuts, fantàstic. Quan estava preparant la presentació, parlant d'innovació, surt el tema de la IA. Això dona per una altra ponència, per dir-ho així, o amb una altra xerrada. Jo he volgut acotar el món de com gestionar la innovació. Si voleu després, a nivell de preguntes o a nivell personal, podem parlar de com afecta la IA als negocis. La IA és clarament una tecnologia que ens canviarà la vida. Alguns diuen que és la 6ena revolució tecnològica que vivim, per dir-ho així, d'alguna manera, des de les primeres. A nivell de gestionar, parlo de gestionar la innovació, la IA, especialment la generativa, perquè la generativa és la democràtica, és el xat GPT, per entendre'ns, és la que coneixem tots i podem utilitzar de forma barata. Hi ha d'altres IAs, però normalment requereixen, diguem-ne, programació, requereixen inversió i tal. Ens ajuda, com en moltes coses, ens ajuda a tenir un procés més eficient i ens ajuda a generar contingut de més valor. Ho he intentat estructurar una miqueta. Primer, ens ajuda a identificar tendències i necessitats del mercat. És a dir, nosaltres ho hem fet. Si vosaltres poseu els prompts correctes, el ChatGPT us pot donar moltíssima informació sobre el vostre mercat i sobre el vostre target. Ara, li heu de donar els prompts adequats. És a dir, li heu de donar la informació. El que podeu fer, per exemple, és donar-li molts informes sobre un determinat mercat i que ell et tregui oportunitats, amenaces o que et tregui resums. I realment és molt bo. Resumint, és molt bo la IA generativa. L'altra cosa que podem fer és optimitzar processos. Per exemple, si vosaltres feu un focus group, normalment el que es fa és es grava, es transcriu i s'analitza. Ara tu el que pots fer amb eines digitals és que es gravi, que ho transcriguin pel xat GPT i que el xat GPT et faci l'informe. I això són hores, i abans l'altre eren dies. I com processos d'aquests n'hi ha diversos. Pots demanar que et doni suport a la presa de decisions. Hi ha empreses inclús que incorporen eines d'intel·ligència artificial per fer el reporting mensual. Em van explicar un cas d'una empresa als Estats Units, vaig trobar molt interessant. El robot analitza l'informe mensual de vendes, de comptes resultats, de clients, de canals, etc. I una intel·ligència artificial de veu fa l'informe, parlant, al començament del comitè de direcció. I a partir d'aquí prenen decisions. Això que ara ens sembla potser una mica curiós és quelcom que es anirà normalitzant. Tindrem robots en els comitès de direcció i en els equips, els tindrem, i ens ajudaran a prendre decisions més racionals, anem a dir-ho així.
També ens permet accelerar i iterar idees. El ChatGPT i després hi ha d'altres eines més especialitzades, poden generar idees. Si tu directament li piques, dona'm una idea sobre tal, la primera iteració que traurà no és massa bona. Però si li dones context i fas el prompting adequat, és molt potent. I podries fer un workshop de creativitat, d'aquests que es fan amb pòstits, sense pòstits, i amb el ChatGPT. I funciona. I després ajuda a ampliar les capacitats creatives. No només genera idees, sinó que una vegada tu has generat una idea, tu li pots carregar les característiques del teu perfil, li carregues la idea i li demanes que et doni punts forts i punts febles respecte al teu perfil de client. I t'ho diu, i acerta bastant. Per tant, realment, hi ha molts àmbits en els quals podem incorporar la IA de manera operativa. Això sí, hi ha que entrenar-la. És a dir, ficar-la directament allò de vinga, va, a la bassa, no funciona, hi ha que entrenar-la. Penseu que no només en l'àmbit de lo que és la innovació respecte al client, hi ha empreses que cada vegada més on s'utilitza intel·ligència artificial és en la part d'I+D. I hi ha empreses que han sigut capaces de trobar formulacions que a nivell de laboratori eren complicades a través de la IA. Si hi ha algú més de ciències aquí, la IA ha explicat com es despleguen les proteïnes, que és una cosa que no acaba d'estar clar. No se sap quin és el raonament que fa servir, però al final ho ha explicat. Per tant, realment, la possibilitat d'utilització també en la innovació és molt potent. I això fa que hi hagin moltes eines. Com que us podeu perdre, us he posat aquí unes xuletes, si després algú vol la presentació. Això és una pàgina web que nosaltres hem construït on teniu tot d'eines explicant per què serveixen. Perquè hi ha el ChatGPT, però és que després n'hi ha 100, i a més cada dia en surten 3 més, per dir alguna cosa. I sí que és veritat que estem veient com la IA té la capacitat d'augmentar la potència de la innovació. És a dir, permet d'accelerar el procés, permet d'anar més ràpid, permet d'interactuar millor i permet de treballar amb molta més informació. Per això ara cada vegada parlem més d'innovació augmentada. Augmentada vol dir que la IA ens dona com més capacitat de fer el que estem fent. Molt bé, i m'agradaria tancar amb 5 idees finals. La primera és, a menys que sigueu una empresa molt tecnològica, i això és una altra història, i és superpotent i la innovació tecnològica és molt vàlida, però a menys que estigueu en aquest escenari, recordeu-vos de començar sempre pel client i posar-lo al centre del procés. No comenceu per les idees, comenceu pel client. Algun tipus de model d'innovació hem de tenir. És a dir, la innovació quan comença és top-down, no és bottom-up. És el CEO i l'equip de direcció que ha de dir que vol innovar, si no, no cal que ho fem. Una vegada això està clar, és bottom-up. Però hi ha d'haver un model, perquè si no, no serveix de res. Indubtablement, en qualsevol organització hi ha gent més innovadora que d'altres. Hi ha persones que els agrada la innovació. Aquests són els aliats, aquests els heu d'agafar i els heu de fer part del model. Però tenen que tenir un model, perquè si no és com pollo sin cabeza. S'ha de crear i s'ha de nodrir una cultura d'innovació. No n'hi ha prou en posar el client, no n'hi ha prou en tenir un model. S'ha de treballar amb els eixos que us he explicat abans. Formes de treballar dels equips, què volem potenciar, la curiositat, etc. Tot i que la disrupció a vegades sembla una amenaça, també s'ha d'entendre com una oportunitat. I heu de treballar amb l'escenari que en algun moment us disrompiran. I la pregunta és què farem? I això més val començar-ho a treballar quan estem bé que quan tenim el llop a les portes, per dir-ho d'alguna manera. I per últim, la IA ha vingut per estar i per ajudar-nos i per tant utilitzem-la perquè ens ajuda molt a potenciar el procés d'innovació a part del negoci. Aquí teniu el meu perfil, si em voleu contactar, probablement coneixeu pocs Les Sauvages, per tant és fàcil de recordar-vos. La gent em troba pel carrer i em diu tu ets el Les Sauvages i tal, i jo penso, i com et deies? Em busqueu a LinkedIn i em podeu contactar fàcilment i serà un plaer parlar amb vosaltres de qualsevol tema d'innovació, especialment en l'àmbit que heu vist. Moltíssimes gràcies.